cosa che non è niente a dire. Ben blanc, que està. Déu-n'hi-do. Top ben bo, i els pins, una acumulació que bueno, jo almenys no me l'esperava, però bueno. Thank you.
mica més de neu, no?, acumulada. Tenim la feina, que hem fet per obrir. Si sembla que hagi marxat la neu, no, és que... hem fet una bona tasca. Ojo, eh? Les senyals encara ben tapadetes. Fixeu-vos aquesta antena tan llarga sobre meu, pràcticament. D'aquí un moment, pues, és com una branca, també. Pitjor i tot. Si es trenca amb cosa a sobre, ja... No, res, ja hi som. Observatori Fabra. Fa poca estona teníem l'Observatori Fabra damunt. I mira, perquè hi... tot aquest to de bosc que veieu, per dir-ho d'alguna manera, és per on he pujat jo. Més a baix... queda la meva estimada carretera de les Aigües. Però avui hem pujat més amunt. Montjuïc al fons, que sembla que... que sí, que algú ha nevat. Bueno, ja hem arribat. I ara ja em perdonareu, però tinc les mans gelades de tant gravar. M'he fet servir encara els guants. I bé, fet el cim. Mostrem el Tibidabo. Ens han tancat el mirador, estan obres. Una llàstima. No res, cap a baix. Oh! Se caguin per atràs. Se cacis. Toma! Ahí está, mira. ¿Cómo está el coche? ¡Oye! ¡Ojo! ¡Este caminante!